perquè Espanya era un país que des del medievo sempre havia estat impulsada per l'Església. En cap moment està el país representat. Quan se va haver votacions, hi havia dos partits aquí al poble. El partit del Comte i de Ramonet, que els de Ramonet també eren rics, la segona casa del poble, i el Comte la primera casa. I llavors se tenien tiriats dos partits. Hi havia dues societats, la social, que era la dels rics, diem, i l'obrera, que era la dels pobres. Uns d'un costat i els altres de l'altre. Quan ve la república es planteja com a cosa més important de totes l'ensenyament. L'ensenyament públic, gratuït i laic. Jo anava a les monges, a la Consolació, i el que vaig notar va ser que les monges els van fer traure els hàbits. Home, és que la gent llavors se pensava que la república seria una cosa. Seria un progrés que feia molta falta. Això mateix, un progrés, i la monarquia va arribar un moment que s'havia d'acabar. Era qüestió de mantindre l'escola. El meu pare estava de mestre allí, es va significar llavors perquè va donar suport a les candidatures de la gent del poble. Perquè llavors, quan se sabien lligar les sabates, ja els posaven a treballar. I si no treballaven pel senyor i tenien terra a casa, se'ls emportaven cap a treballar a la terra, els ensenyaven a llaurar. Doncs va haver una vaca i els van despedir. I els altres se van solidaritzar. Se va passar molta gana, perquè com que no pagaven, tothom se barallava, tothom a les botigues se barallava. Sort que va haver una botiga que va fer crèdits a tothom i aquella pobra gent va haver de plegar la botiga perquè no va pagar ningú, perquè la huelga va acabar malament i no va pagar ningú. Quan treu les lleis d'ensenyament, la reforma agrària, la sanitat, tot això, a partir de la instauració de la república es fa una Constitució amb la qual reconeix a les dones com a ciutadana, a tots els espanyols ciutadans d'un país, i la dona, entre ells, ciutadana en igualtat de drets que l'home. I nosaltres teníem un quiosco de premsa. Teníem diaris i revistes. I a última hora vam fer un quiosc a la plaça. Quan arribaven els diaris anava a l'estació. Els trens sempre arribaven tard. Doncs hi havia d'anar 2 o 3 vegades. A peu, claro. Venien dones joves i homes joves, compraven revistes, parlàvem, i la Soli no la deixaven posar. I jo, dintre dels meus diaris, posava la Soli a l'estació, la posava dintre i després les anava a repartir pel poble perquè la gent les poguessin veure. Perquè jo tinc memòria de quan era petita. Jo, abans de la guerra, vaig veure el meu primer avió i el veiem que pujava, un avió. Sabíem que existia, però no havíem vist mai cap. Sabia que n'hi havia d'avions. I passar un avió era negre i era d'aquells que tenien les ales dobles. Això sí que me'n recordo. Este va ser el primer. Mon pare era carabiner i feia la guàrdia per aquestes vores de mar. Mon pare es va quedar aquí, a l'Ampolla, entre Cambrils i l'Ampolla. Feia la guàrdia. Va ser dels que no van anar a la guerra. Som la pell contra la pedra. Som la pell contra la pedra.